És el cap de setmana més calorosa de juliol. No marxeu a la platja immediatament, intenteu aguantar. A les xerrades són molt interessants, n'hi ha més de... Bueno, n'hi ha 24 de taules rodones, participen més de 60 ponents. Per nosaltres és, per la CUP, segurament un dels esdeveniments més agraïts que organitzem durant l'any, perquè estem bastant orgulloses de com l'organitzem, de com queda, de quina participació té, del nivell que va tenir l'any passat totes les xerrades, de l'espai de convivència que suposa, no? Entre militants, entre no militants, simpatitzants, no només dins de les carpes, sinó també fora les carpes, que ens permet fer un alto en el camino en una realitat política que s'accelera i més ara quan hi ha una data límit que és l'1 d'octubre i que va acumulant esdeveniments, en una setmana doncs, on veiem desfilar persones que no hauríem dit mai, menys des de Vilanova, com Joan Ignasi Elena, per la Guàrdia Civil, pel simple fet d'haver encapçalat i haver estat portaveu del Pacte Nacional pel referèndum, que demanava un referèndum acordat a l'Estat, és a dir, tots els ponts de diàleg dinamitats per l'Estat espanyol. En una setmana també, avui mateix, que es porta la reforma al reglament del Parlament altra vegada per ser suspesa en aquella espècie d'inquisició dels nostres temps que és el Tribunal Constitucional i que és usada per ordenar, reordenar, recentralitzar, prohibir, suspendre, inhabilitar i pel que faci falta, que és l'exèrcit diguéssim de terra de l'Estat espanyol actual, que és el seu Tribunal Constitucional i com és usat contra els anhels polítics, el debat polític, el debat democràtic de la societat catalana. Bé, enmig de tota aquesta actualitat que exigeix de posicionaments, de moltes reunions, de molta tensió, de respostes als atacs de l'Estat espanyol, de propostes per poder arribar a l'1 d'octubre, de mirada curta però també de mirada llarga, de què pot passar després de l'1 d'octubre, de si ens en sortim, quin escenari s'obre. Bé, l'escola d'estiu vol ser una pausa i per tant vol no haver de parlar únicament i exclusivament d'aquesta actualitat política, sinó parlar d'una sèrie de temes que com a societat, com a cultura, com a classes populars, com a classe treballadora, com a país del Mediterrani, com a país del sud d'Europa, també com a poble amb ganes de transformar la realitat i amb ganes de protagonitzar les nostres petites revolucions del dia a dia, però també la revolució democràtica que pot suposar una victòria en el referèndum desobedient i vinculant del proper 1 d'octubre, doncs, que amb totes aquestes energies doncs, puguem parlar de tots aquests temes amb calma. El tema central d'aquesta escola d'estiu és la revolució, bé presidida l'escola d'estiu per una frase de Rosa Luxemburg, que és una referent, no, del moviment obrer a Europa de la primera meitat del segle XX, malauradament assassinada, que és la millor escola és la revolució, és la frase que presideix l'edició d'enguany. Però sobretot el que volem mirar de parlar de forma transversal a través de quatre eixos, ecologisme, feminisme, anticapitalisme i república, és la vigència, l'actualització i els matisos que té la paraula revolució en els nostres dies. Sembla gairebé una paraula proscrita del llenguatge polític políticament correcte, no hi ha revolucions ja, en tot cas hi ha eleccions, hi ha màrqueting, hi ha dissenys més o menys xulos de la propaganda electoral, però en tot cas no hi ha revolucions. Nosaltres pensem tot el contrari, la revolució entesa com un canvi polític sobtat promogut per una massa de població important, és a dir, per les masses populars, pensem que és un instrument absolutament vigent, necessari i a més present en el quotidià de les nostres vides i més en aquest país i en aquests moments. I normalment les revolucions tenen algunes particularitats, sense haver fet cap estudi rigorós ni científic, però per algunes consideracions generals sobre les revolucions que són importants de tenir present, que normalment es produeixen no quan un vol, sinó quan la situació política es deteriora de tal manera sobre les condicions de vida democràtica, social, econòmica, de la majoria social d'un país, d'un territori, que provoquen un esclat de revolta, d'indignació, que té una energia constructiva alhora que destructiva del règim anterior i que pot desencadenar millores substantives, canvis polítics profuns en la realitat que ens envolta. I aquesta és també més o menys una de les realitats o una de les lectures del que ens està passant a nosaltres com a societat des de fa 10 anys, no només amb el procés de recentralització, sinó amb un procés de reforma permanent
de totes les legislacions i regulacions de mercat, de drets laborals, de drets socials, de dret a la vivenda, de dret a l'habitatge, etc., que ens estan fent més esclaus, més pobres a diari. Per tant, davant d'aquesta crisi de l'Estat, l'oportunitat també que hem de posar nosaltres sobre la taula de provocar un esclat revolucionari, és a dir, de provocar un canvi sobtat de les estructures de poder que estan en crisi i ens estan fent pagar nosaltres aquesta crisi. És molt probable, com deia, que ningú a Rojava fa 10 anys s'imaginés que 10 anys després estaria construint comunes, assemblees populars, patrullarien les dones pels carrers i haurien aixecat la revolució que han aixecat. És molt difícil segurament que a finals del segle XIX a Rússia ningú pensés que hi podia haver una revolució socialista, bolxevic, que els soviets, és a dir, les assemblees de treballadors, les assemblees de soldats, podien prendre el poder i podien intentar somiar una realitat diferent. I de la mateixa manera ens hem d'imaginar nosaltres, hem de tenir aquesta capacitat d'imaginació política, de que malgrat en el dia a dia de l'entorn no sembla que sigui possible canvis polítics de relleu que puguin obrir noves realitats i nous canvis estructurals a la societat, la possibilitat hi és. I la capacitat que tinguem d'organitzar-nos i d'imaginar aquesta realitat que ha de venir és la garantia de que no sempre funcionarà, però si passa, i hem de ser per fer que aquesta construcció sigui democràtica, sigui revolucionària, sigui emancipatòria i per tant si s'obre una república en el nostre país la guanyem per a les classes populars, la guanyem també per al conjunt d'Europa com a exemple de revolució democràtica al sud d'Europa. És a més una altra de les característiques de les revolucions que provoquen un canvi polític en el règim, les estructures del règim, però paral·lelament, l'energia que desencadenen en la societat, les il·lusions, les esperances, la construcció col·lectiva, el retrobar-se de nou en la construcció d'una nova realitat política, provoquen paral·lelament també molts altres canvis de més calat i de més profunditat. Provoquen canvis culturals, canvis en les relacions de gènere, canvis en les relacions entre les persones, canvis en les relacions democràtiques, quan en realitat al principi només es tractava de desmuntar un règim i construir-ne un altre. Però el fet de que sigui la població, la gent organitzada, qui protagonitza aquests canvis, facilita que es puguin produir transformacions de més entitat i de més envergadura. I finalment, segur que ningú s'esperava 10 anys abans en els seus països, en la seva època, que hi hagués una revolució. Segur que a més aquesta revolució, quan va venir, no era perfecta, no era el moment perfecte, no era el moment idoni, no estaven totes les condicions donades, no s'estava prou preparat, però en tot cas les ocasions venen, els règims s'ensorren, les capacitats de rebotar-se, d'indignar-se, de revoltar-se venen donades en un moment concret i cal aprofitar aquestes oportunitats. Però el que segur que és comú, tant en la realitat d'Equador, de Bolívia i de Venezuela, que quan inicien les seves revolucions democràtiques i constituents, ara fa ja 15, 17, 18 anys. A Rojava, el 2012, quan s'aixequen en armes i construeixen el confederalisme democràtic. A Rússia, quan s'enfronten al tsarisme i a la Primera Guerra Mundial i construeixen la revolució bolxevic. Hi ha tantes altres revolucions del món que aquestes no són possibles. No són revolucions que durin ni que construeixin res si abans no hi ha hagut una organització, unes organitzacions, una gent organitzada en la consciència i en la imaginació i en la capacitat d'imaginar, de pensar aquestes revolucions. És imprescindible que abans de que pugui passar una revolució en qualsevol lloc hi hagi hagut, i així va ser als anys 20 i als anys 30 en el nostre país i així ha estat en tots els altres llocs, unes organitzacions, una gent organitzada que hagi treballat, que s'hagi organitzat, que hagi militat, que hagi pensat, que hagi reflexionat, que s'hagi parlat, que per tant quan arriba el moment, l'ocasió de canvi, l'ocasió de ruptura, que òbviament desborda qualsevol plantejament, que òbviament no és perfecte, que òbviament no és exactament allò que s'havia previst ni que estava preparat, aquestes organitzacions, aquestes persones, aquesta capacitat d'autoorganització, aquesta cultura política que ha estat imaginant les revolucions possibles, es posi en marxa, ompli de contingut el canvi polític i li doni la volada emancipatòria i alliberadora que ha de tenir tot canvi polític o que pot tenir tot canvi polític si prèviament hi ha gent organitzada. Bé, per pensar aquesta revolució, per pensar aquestes revolucions i aquests canvis polítics i per organitzar-se prèviament aquestes revolucions i aquests canvis polítics per poder estar preparats per omplir de contingut aquest canvi, aquesta revolució política, per això també existeix no només la CUP sinó aquesta escola d'estiu. I finalment només dic que aquesta escola d'estiu, que veieu, com veieu, és
No? Té una infraestructura enorme, té una programació enorme, té un munt de gent treballant-hi darrere. Justament no és possible si no és per un munt de gent que s'hi ha deixat moltes hores en l'organització d'aquesta escola, especialment enguany en Carlos, que ha estat el seu coordinador, com l'any passat va ser en Taino, però tota la gent que treballa a la CUP durant mesos per poder fer possible aquesta escola i que durant aquests dies farà torns i torns de muntatge, desmuntatge, d'atenció, de coordinació, i que és gràcies a ells que existeix aquesta escola. Per tant, us demano sobretot, abans de començar, un aplaudiment per tots ells. I res més, com que ja començàvem en retard i ja m'estava allargant massa, donem per inaugurada l'escola d'estiu. Benvinguts i benvingudes.